Deixa'm ser qui sóc. Van dir, quan vaig néixer, és nen o nena? Quines preguntes, oi? Deixa'm ser com jo em sento que sóc. No m'he sentit mai dona per tenir cony i pits. No m'he sentit mai home per tenir penis. No cal que em jutgeu pel meu aspecte físic. Sóc com sóc pel que sento que sóc. Van dir quan vaig néixer, és nen o nena? Quines preguntes, oi? Deixa'm ser qui vull ser. No vull etiquetes. Sóc vida, sóc persona. Sóc lliure i amb sentiments. Vesteixo com em dóna la gana. Estimo lliurement sense tenir en compte el sexe. Van dir quan vaig néixer, és nen o nena? Quines preguntes, oi? Deixa'm ser qui sóc. Sóc una persona feliç. Potser que comencem a canviar aquestes preguntes per canviar com a societat. I si preguntem, com estimes tu? Jo estimo lliurement, respectant la diversitat afectiva i sexual de cada persona.